Hola, sóc la Mar Seguer i estic estudiant el grau en Llengües Aplicades a la Universitat Pompeu Fabra. M'agradaven molt les llengües i volia fer alguna cosa que fos exclusivament de llengües. Vaig creure que aquest grau tant me podia oferir aprendre la llengua, no? Quatre llengües, de fet, com l'aplicació de les llengües en diferents àmbits. Serveis lingüístics, ensenyament de llengües, aplicacions tecnològiques, mediació cultural i sociologia. Hola, sóc el Diego Pietrobono. Em vaig graduar en Llengües Aplicades a la Universitat Pompeu Fabra i treballo com a Research Editor al grup multinacional Dow Jones. El producte principal de la meva empresa és el diari The Wall Street Journal. La meva feina consisteix en buscar informació en una base de dades de publicacions de premsa de tot el món en diferents idiomes, resumir-la, traduir-la a l'anglès i redactar paràgrafs, petits textos que van a parar a una base de dades d'individus. Llengües Aplicades, doncs, em va millorar moltíssim l'anglès escrit, per exemple. Les capacitats d'interpretació, la comprensió lectora. Fem català, castellà i anglès obligatori, després una quarta llengua que podem escollir entre francès, alemany o llengua de signes catalana. És una carrera que no dona una especialització molt concreta, una sola, sinó que et prepara per diversos camins. Et dona una preparació de base. Una de les sortides realment ja t'encaixa, doncs fes-la, però que sàpigues que també aprendràs altres aplicacions que realment, o sigui, són útils i estan aquí, en aquest món. Sortides possibles són traducció, ensenyament d'idiomes, treballar al món audiovisual. Hi ha coses molt noves que són les aplicacions a les noves tecnologies, tecnologies per a persones que tenen problemes de parla o per secs, i la gestió lingüística a les empreses. M'agradaria fer el grau de Llengües Aplicades a qualsevol que els agradi especialitzar-se en totes les possibles aplicacions de les llengües en el món de la informació i de la comunicació.